Habitualment, el 9 d'octubre ha sigut un dia per reflexionar al voltant del que significa ser valencians, dels problemes que afrontem dia a dia i dels reptes que tenim per al futur. Però avui, almenys pel que fa al discurs del president Camps, no ha sigut així. I és que l'acte institucional d'enguany ha semblat més la celebració del Dia de la Hispanitat que el de tots els valencians. Miren per què. Cap a les 10 del matí d'avui, el Saló de Corts del Palau de la Generalitat s'omplia de vores a vores amb la presència de consellers i directors generals, representants de l'oposició i premiats, i això sí, amb molt poca representació del món de la cultura. Poc després, el conseller portaveu pujava al faristol i iniciava així la particular oda a la corona i a Espanya amb què el PP valencià ha volgut musicar este 9 d'octubre. Els primers acords han sonat així. Per la seva aportació indiscutible a la consolidació de la democràcia i pel seu treball i defensa de la Constitució espanyola, a proposta del president de la Generalitat i amb la direcció prèvia del Consell, se li concedís la alta distinció de la Generalitat a Sa Majestat el Rei Joan Carles I, que se li entregarà en pròximes fetges. Però hi ha hagut més, pràcticament amb l'excepció de les distincions dedicades al jugador de voleibol Josep Lluís Moltó i a la selecció valenciana de pilota, la resta de premis que la Generalitat ha atorgat han anat a parar a destinataris caracteritzats per l'espanyolitat o la religió. La selecció espanyola masculina, recentment proclamada campiona del món de bàsquet 2006 al Japó i subcampiona d'Europa en 2007, per una altra banda, la selecció espanyola femenina de bàsquet ha participat brillantment en les últimes 3 competicions continentals. El molt honorable president li concedís la placa d'or de la Generalitat al mèrit esportiu. Rep la placa el senyor don Ignacio Sánchez Galán, president d'Iberdrola i president del Desafío Espanyol. La festivitat de la Santa Fada és una celebració anual en què participen intensament tots els alicantins. Pel seu arrelament cultural i religiós, així com per l'afecte que se li professa, se li concedís esta alta distinció. Rep la distinció l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor don Rafael Palmero Ramos, bisbe de la diòcesis d'Orihuela, Alacant, i l'excel·lentíssim senyor don Luis Díaz Alperi, alcalde de la ciutat d'Alacant. L'alta distinció de la Generalitat ha estat concedida a l'omnipresent Santiago Grisolia, que no ha desentonat ni un pèl respecte dels discursos del Consell. Es especialmente emocionante y excepcional la coincidencia con la concesión de esta alta distinción de la Generalitat a Su Majestad el Rey. Creo que don Juan Carlos puede enorgullecerse de su buen hacer y del pueblo valenciano que siempre le ha prestado su apoyo. Finalment, ha arribat el torn del discurs més esperat del dia. Francesc Camps ha situat la corona com a garant de l'autogovern valencià i ja posats ha aprofitat per dedicar el Parlament oficial del 9 d'octubre a criticar el govern central. Corona que ha prestat en el nostre temps un servici al nostre país d'innegable abast històric, garant de drets i llibertats individuals i col·lectives, i respectuosa en la tradició i la història, impulsant, com en el nostre cas, la recuperació de les nostres institucions d'autogovern. Més població és més capacitat, però també més necessitat d'atenció i, per tant, de recursos econòmics que equilibren les nostres opcions en igualtat de condicions en la resta de comunitats autònomes d'Espanya. Tots ho fem el 9 d'octubre. Renovar el nostre compromís en la nostra terra, en este llarg i intens camí per la història. Moltes gràcies. L'acte ha conclòs amb els acords de l'himne de València i, per primera vegada, també amb el d'Espanya. I és que les joes a l'espanyolitat i la monarquia s'han contagiat fins i tot a alguns dels premiats. Desafío a todos los españoles que ha sido posible, pues en primer lugar gracias a Su Majestad el Rey y a la Casa Real, que como todos sabéis, pues han estado desde el primer momento empujando y apoyando este proyecto, como hacen con tantos proyectos y con tantas cosas para España durante los 30 años que llevan de reinado. Molt satisfet i
i molt agraït, no?, perquè sent en la Generalitat Valenciana jo crec que sols tinc paraules d'agraïment a la Generalitat, perquè per mi, i més en aquest dia tan especial, el recibir aquest premi, han recibit molts premis, no?, però en la meva comunitat jo crec que és un motiu de més satisfacció encara. Molt poques referències al rei en Jaume i moltes al rei Joan Carles. Este ha sigut el to del discurs d'este primer acte de celebració de la Diada, una tònica que preveiem marcarà la resta de parlaments oficials del dia. A València, Clara Esteve, Infotelevisió.